Doncs passem a l'espai de l'entrevista. Parlem de la Junta Local de Seguretat que es va celebrar fa uns dies i tenim aquí l'alcalde, el senyor Miquel Noguer. Benvingut. Moltes gràcies. Doncs bé, vau celebrar aquesta Junta Local de Seguretat que deia que no se celebrava des de feia, des del 2021, sinó... No, 22. 22. Amb aquestes dades de Banyoles, a la presentació es va dir, així en termes generals, no?, que hi havia hagut un repunt d'un 4%, no arriba, dels delictes, però sí que s'havia augmentat un 61% les detencions, no?, i que en tot cas està per sota de la mitjana catalana. Per tant, el primer balanç general que feu des de l'Ajuntament seria positiu? Bueno, sí, vàrem fer l'última Junta de Seguretat, l'havien fet el 15 d'octubre del 2022, per tant, això cada any, any i mig, es porta a terme. I de fet amb el conseller, que és la primera vegada que el conseller d'Interior doncs, la copresideix amb mi, doncs, aquesta Junta de Seguretat que hi assisteix, i doncs, la vàrem posar en aquests dies per fer un repàs del que havia set de març del 22 fins a febrer del 23, comparativament amb el març del 23 fins al febrer del 2024. El que sí que varen constatar, una, és la bona col·laboració que hi ha entre els cossos de seguretat, especialment també entre els Mossos d'Esquadra i la policia local, pel fet de que la comissaria, perdó, conjunta, doncs, dona els seus resultats. Hi ha una major acció policial i això es tradueix en major número de casos i, sobretot, en major número de resolucions de casos, no? I això es poden contrastar amb unes dades que ara en podem parlar-ne, no? Però bàsicament, com a resum també molt genèric, era de que a Banyoles hi ha 45 delictes per cada 1.000 habitants, Catalunya 78, aproximadament un 40% menys. Bueno, això ens vol dir que hem d'estar satisfets? No, perquè n'hi ha i no n'hi hauria d'haver-n'hi. Però sí que és veritat que és una ciutat en el qual, com deia el conseller, deia, Banyoles és segura? Sí, Banyoles no és segura. I això es constata. Que tenim fets aïllats? Sí, el del 19 de març és un fet greu, que també ens va provocar aquest fet de que acceleréssim aquesta Junta de Seguretat, i per què es fa una major acció policial? De manera conjunta es poden fer aquestes patrulles mixtes, etc etc, i alhora doncs, tenir-ho de manera molt més ràpid els dos cossos de poder-hi actuar de manera conjunta i poder resoldre'ls també de manera conjunta. També hi va assistir-hi la Guàrdia Civil, que ells fan més una tasca de control d'armes i inspeccions diverses, temes pirotècnics, etc, que ens van donar compte. També la Policia Nacional, que també ens varen assistir, que hi havia tot el tema d'estrangeria, bàsicament ells es dediquen en aquest tema. També algun tema de drogues, etc. Llavors també hi va haver els bombers que varen explicar les actuacions que varen fer i els agents rurals que també hi varen assistir. Per tant, era una junta i el subdelegat del govern de l'Estat que també doncs, ens va acompanyar una estona i que per tant doncs això va fer, no?, que la junta fos completa, no? I ens podien haver inclús vingut la judicatura, però en tot cas el normal és la gent que érem en allà que vingués doncs, en aquesta Junta de Seguretat. Bueno, el resum una mica seria aquest, a dir, una junta en la qual es va destacar això, es va destacar un fet genèric que és aquest, un increment del nombre de detencions del 60%, per això deia aquesta acció policial conjunta, i que per tant, doncs, i també doncs, amb una expulsió d'un multireincident, no? Primer en el CIE, després en el seu país d'origen, i l'empresonament també d'un multireincident amb el tema del trencar les vides del cotxe, els robatoris d'interior de vehicle, etc. Que això és una de les dades que més ha baixat. Aquest més ha baixat, i els establiments que ens havien pujat de 6 a 32, quan aquesta persona ha estat expulsada, de 32 a 0, els últims 3 mesos. Bueno, escolteu, això vol dir que les detencions eren les que tocaven i que varen fer efecte. Per tant, es constaten també tota aquesta sèrie de dades que també comporten a veure doncs, quina és la situació en aquest sentit. Pel que fa als delictes que més han pogut pujar, també es parlava de les sancions de seguretat viària, no? Aquesta acció de la policia local, no? El que comentàveu, que hi ha una més presència d'agents, de patrulles, de controls.
I això... Bé, jo, si voleu, us faig una mica de resum, Míriam, no sé com ho porteu, sí, en el sentit de dir, les infraccions penals, no? Hem passat de 905 més menys al 22, 941 al 23 fins al febrer del 24, no? Resolució d'un 34 a un 45, és a dir, un 45% d'aquests fets s'han resolt, no? I de detencions hem passat de 98 a 158. Això és aquest increment de les resolucions, eh? I per tant, això és així. Delictes contra el patrimoni, que això és el que la gent li preocupa, de 688 hem baixat a 616, hem baixat un 10%, però encara estem al voltant de 600. Delictes contra les persones, que són lesions a vegades per baralles, etc., i algun tema de maltractament en l'àmbit de la llar, hem pujat de 98 a 144. Aquesta no és una bona notícia. Delictes contra la seguretat viària, hem passat de 81 a 115. Drogotest, etc., això també ha anat en increment. Delictes contra l'ordre públic, no? Desordres públics, atemptats i faltes a la gent de l'autoritat, doncs de 13 a 20. Delictes contra la salut pública, de 7 a 13, i per tant, tot plegat té un creixement d'un 4%, perquè a la baixada del 10,5%, que és la més important, doncs fa que fa la baixa. No? Per tant, és a dir, que puja aquest 4%, no? Comparativament parlant, Catalunya està al 7, però és així. Delictes contra el patrimoni, què és el que preocupa més? Furs, 281, danys, 102, robatoris en interior de vehicle, fixeu-se, 88, és a dir, això havíem arribat a 150 en dos mesos, i això és 88 en un any. Estafes, 39, estafes, clar, com més comprem per internet, més ens estafen, per dir-ho mira, robatoris amb forces d'interior d'establiment, que eren aquests 36, que ara hem baixat a 0, robatoris amb forces de domicili, 22, que era aquella punta que vàrem tenir al voltant del passeig del Puig de la Pua, de tota aquella zona, que també es varen detenir la gent, han baixat molt això, sempre n'hi ha algun, però ha baixat molt, robatoris amb força resta, 7, robatoris amb presa, 6, robatoris amb violència i intimidació, 3, robatoris o furts d'ús de vehicle, 2, robatoris amb violència i intimidació, 2, més bé tots amb intimidació, resta de delictes, 20. És a dir, que hi ha més els furts i danys, no?, i robatoris a l'interior de vehicles. Robatoris amb força a l'interior de vehicles. D'un any a l'altre ha baixat un 42,5%, és això que dèiem. De l'expulsió d'aquest reincident? 150, no, era la detenció i entrada a la presó de la persona que... Aquest no està expulsat. Aquest, 153 a 88. Robatoris amb força establiments, de 4 a 36, i ara 0, aquí sí. O sigui, això està promogut bàsicament per dues persones, que una està a la presó, una està expulsada, i això ha baixat estrepitosament. De 153 a 88 era perquè aquest va ser la seva detenció el 23, el 22, perdó, i robatoris amb força establiment, aquest la detenció ha sigut el febrer del 24, per això ha pujat aquí i no està descomptat. Robatoris amb força a domicili, de 40 a 22, és allò que dèiem, aquella repunta que va passar a tota aquella zona, 40 a 22, es van detenir aquesta gent, fixeu-vos la resolució com baixen. Robatoris amb força a empresa, hem passat de 2 a 6, i robatoris amb força resta de 5 a 7. Per tant, aquí han baixat un 22% pel pes, però fixem-se, a vegades diguem, és que a Banyoles aquí hi ha molta gent, no. Això eren, o sigui, ens fa baixar un 22, dues persones. Però van haver de ser multireincidents, perquè finalment... Però això ja és multi. És un altre capítol. Espais públics de 10 a 8, establiments de 0 a 3, estrebada 0, domicilis 1 o 22 cap, i resta de violència, intimidació de 0 a 2. Això relativament molt planer. Delictes contra la llibertat sexual de 5 a 3, malgrat n'hi hagi 3, no n'hi hauria d'haver cap. I per tant, aquí també hem baixat. Detencions. Detencions se'n van produir 98 o 22, 158 o 23. He dit de 1 de març a 28 de febrer, 1 de març a 28 de febrer. Bé, això és bàsicament 151 homes i 7 dones. Per tant, això també és clarament la resolució dels conflictes. La resolució dels delictes, perdó. I llavors també infraccions administratives de 412 a 640. O sigui, això va compensat amb l'altre, no? A més acció policial, més infraccions administratives, no?
Bé, i també incidents de 1.105 a 1.159, sobre la ciutadana, policia assistencial, policia administrativa, ordre públic, trànsit, emergències, menors, presos i detinguts, medi ambient, etc. Són diferents qüestions que van en aquest sentit. Persones que causen inseguretat, 139, a vegades truca algú, que hi ha un cotxe, que hi ha algú que sembla que pot ser sospitós, no? 139. Això són les trucades, que rep la policia, o avisos, o... No, ara us passaré les dades de les trucades totes aquestes de persones que causen inseguretat dels Mossos d'Esquadra. Per tant, és a dir, veiem, no, de que més acció policial, és a dir, sí, més detencions, més resolucions, i per tant és bo que la policia hi hagi una major actuació policial, que això també és fruit també del que aquesta comissaria també ens dona, i el nombre d'efectius. La policia local també ha incrementat de 28 a 33, i els Mossos d'Esquadra també. Llavors, en quant a la policia local, que preguntaves, deies, serveis sol·licitats, és a dir, persones que hi han anat personalment a la comissaria de la policia local, a l'any 22, 3.751. A l'any 20, i de manera telefònica, 11.951. A l'any 23, 3.937, un increment de 200 persones, i 12.218, un increment de 300 persones. Fixeu-vos les trucades que rep la policia local dels ciutadans, 12.000. I les persones que van a la comissaria, gairebé 4.000, cada any. Estan tot el dia al telèfon. Per tant, vull dir que és això que també hem de posar. Servei realitzat. Serveis de seguretat ciutadana, 937 al 22, 1.295 al 23. De trànsit, 2.623, 2.934. Policia comunitària, 1.151, 1.305, la policia que va en els barris, etc. Policia administrativa, 835, 1.147. Policia judicial, 168, 215, aquelles persones que se'ls ha de citar i no es troben, no es presenten. Mobilitat, 1.215, 1.500. Sala de coordinació operativa, 1.138, 1.135. Policia administrativa, actes, no, de convivència. El 2022, animals domèstics, 28 a 42. 28, 22, 42, 23. Reglament de l'estany, 28, 35. Aquella gent que es va banyar fora de l'estany, o que va pescar fora de la zona, o aquesta gent. Consum d'alcohol a la via pública, 66, 101. Masses de fet, i els que no s'atrapen, vol dir que estem consumint massa alcohol a la via pública. Això està pujant i no hauria de ser així. Molèsties del veïn, 71 a 97. Molèsties entre veïns, que a vegades no s'entenen, a vegades alguna cosa trucar al veí, trucar a la policia, etc. Tinença de drogues a la via pública, 162, 258. Això no pot ser. No. La gent que es fuma el porro, la gent la marihuana, la gent cocaïna, etc. Això sí que cada dia, la policia decomissa drogues de gent que ha anat a comprar alguna cosa o a via pública se'l decomissa. Per tant, objectes perduts, 116, 154. Lliurats als propietaris, 81 i 94. Vehicles desballestats, 47 o 22, 28 o 23. Devien fer neteja el 22 i el 23. Servei de grua, estem al voltant de 396, 393. Desenganxament, 5, 1. Immobilització de vehicles, 125, 143. Vehicles abandonats, 74, 52. Vehicles renunciats, 20, 21. Déu-n'hi-do retirar 400 vehicles de la via pública. Circulació i seguretat. Potser aquí, gent que parca sobre la vorera, seran 136 i 131. Vianants, 24 i 27. Càrrega i descargues, que no toquen, 198, 157. Cinturó de seguretat, 59, 57. Ús del telèfon, 29, 43. I aquí van punts. Passar-se un stop, 27, 40. Això és els que veuen la policia, els que la policia veu, Ara imagineu-vos els que no veuen. Aquest increment també es deu, no? Estan més controls. Alcoholèmies administratives, 114, 147. Això no hauria de passar mai. Drogues positives, 46 i 54. I moltes d'aquestes alcoholemies administratives, de penals n'hi ha encara més, n'hi ha també. Denúncies per no passar l'ITV, 330 cotxes el 2023. No té cap sentit, això. No. La gent ha d'anar a passar l'ITV. I vehicles que no tenen assegurança, 46 i 67. Déu-n'hi-do. Ho dic perquè, esclar,
Controls de trànsit, 712 i 896, és a dir, s'ha incrementat els controls de trànsit. No, per tant, no és que la gent de cop i volta no, Banyoles... No. Controls coordinats amb Mossos d'Esquadra, 1.462, 2.190 el 23, per això dèiem, aquesta major coordinació, major actuació policial. Campanya normativa de vianants 18-21, campanya normativa de vehicles de mobilitat personal, patinets, bàsicament, 52-75, campanya de distraccions al volant, de 25-38, campanya de control de drogues, 203-272, de seguretat passiva, 24-42, o controls de velocitat. Accidents de circulació. Accidents lleus, molt lleus, diria, sense ferits, 117-110. Accidents lleus, però que poden tenir ferits, 59-57. Accidents greus, 1-4. Accidents amb morts, jo diria 0-0. Malgrat hem de comptabilitzar un, el 2022, que va ser aquella persona que va baixar d'un camió per obrir el portal, no el va frenar bé, es va desfrenar, i mentre obria el portal el va aixafar, no? El va atropellar. No seria un accident de trànsit, perquè la persona ja havia baixat el vehicle, etc, però el comptabilitzem aquí. Un vehicle involucrat. Un 0. Accidents amb els vehicles de mobilitat personal, patinets, 8, 4. Quines causes d'accidents provoca? Accidents, infraccions a la normativa de trànsit, 100 accidents a 22, 119 a 23. La gent... es passa els semàfors, després l'estop o el pas de... i després passa això. Efectes de l'alcohol, 6 i 10. Errades del conductor, 16 i 22. Això bàsicament distraccions. Col·lisió frontal, 5 i 13. Encalç, 15 i 21. I atropellaments, 8 i 7. Bàsicament és això el que voldríem destacar, no? Que són xifres que algunes... baixen, algunes incrementen i preocupen el tema d'alcohol, drogues, saltar-se senyalització de trànsit, tot això són fets greus, que això, però tot això en conjunt està molt millor del que és la mitjana del país, però no ens hem de, amb això no podem dir que estem satisfets, amb això hem de dir que... que es mou dins una que, normalitat, en tot cas, que no hauria de ser normalitat, normalitat, però que no hauria de ser. No n'estem contents, no n'hem d'estar contents nosaltres. No podem conduir amb, si hem pres alcohol o drogues. No podem saltar-nos senyal de trànsit. Totes aquestes errades provoquen, no només multes, provoquen accidents. I també multes i pèrdues de punts i pèrdues de carnet. No podem tenir cotxe sense passar l'ITB, que després ni l'assegurança ni tot això val. No podem tenir cotxe sense assegurança. Ara hi ha molta gent que condueix sense haver tret mai un carnet. O molta gent que condueix tinguent un carnet d'un altre país que no és homologable a l'estat espanyol. Tot això no ho podem fer-ho, perquè si és que després de les assegurances i tot això hi ha problemes de responsabilitat i que puguin respondre o no puguin respondre. Per tant, home, anem, fem-ho bé, no? Fem-ho millor. Això és el que es va constatar i es va posar sobre la taula, doncs, el tema de la Junta de Seguretat d'ahir en quant a dades. Vàrem parlar també del fet del 19 de març del barri de la Farga. Encara segueixen les instruccions obertes, per tant, en tot cas... Encara podria haver-hi més detinguts. No, nosaltres, les diligències són obertes, no tenim cap pista d'aquest tema, perquè si estan obertes les diligències, per tant, després ja no cal ni preguntar res més. De moment hi va haver 7 agents ferits, lleus, 2 policies locals, 7, 5 Mossos d'Esquadra, 6 detinguts, 5 majors, 1 menor. Bueno, la veritat és que, tret d'aquell dia, tot això també s'ha anat posant amb normalitat, no? O podríem qualificar d'un fet aïllat, però un fet aïllat que no queda de dir, bueno, ja està, no, fet aïllat que hem d'anar analitzant, doncs, per què es va produir i, en tot cas, si hem de fer alguna cosa per corregir perquè això no es produeixi més, i en aquest... També destacar molt, doncs, la col·laboració de les comunitats, la col·laboració ciutadana, això ha estat també bo, no? També, doncs, ells van estar molt preocupats per aquests fets, per tant, també, i així m'ho van manifestar, per tant, també tinc que dir les coses que han d'anar en cada cosa al seu lloc i, per tant, aquesta també cal destacar-la a nivell molt positiu, no? I, per tant, jo crec que, bueno, nosaltres des de l'Ajuntament
també des de la Generalitat, des d'entitats policials també, i no policials, també hem de mirar, doncs, quan passa una cosa d'aquestes, quins efectes també, més enllà de la violència extrema que hi va haver aquell dia, doncs també de quins efectes, en què es pot haver fallat, no? O tots, no? Tots plegats, no? I analitzar, si no, en què ha fallat, en què podem millorar-ho? Bàsicament aquesta seria la idea, no? Si ha fallat alguna cosa, corregir-ho, però si no, com millorem? I penso que entre tots això ho hem de fer possible, educativament, socialment, comunitàriament, etc. No? I això és el que entre tot tots... Hi ha les diligències obertes i no s'ha de repetir. Això obertes per aquest dia, però després hi ha un tema que també nosaltres hem de ser conscients de que dintre l'àmbit de ciutat també doncs, hem d'anar analitzant a vegades per què poden passar o per què passen en un determinat aquestes coses i no unes altres, etc. Bé, jo donar-ho així ahir, diguem, per dit i per fet en aquesta Junta de Seguretat i, en tot cas, continuar tinguent aquesta col·laboració entre cossos i forces de seguretat de la Generalitat, de la policia local, per tant, de la ciutat, alhora també els cossos d'emergències i els cossos policials i forces de seguretat de l'Estat. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut a detallar aquestes dades. Gràcies a vosaltres. Doncs hem parlat d'aquestes dades de seguretat que es van donar durant la Junta Local de Seguretat celebrada dimarts passat a Banyoles.